Seguim, anem una mica justos de temps, però no escatimarem ni un minut. O sigui que tenim la sort i el privilegi de tenir, en aquest cas, en primer lloc, el doctor Rafael Marcos Greguera, que és coordinador del Registre de Càncer de Girona i que l'acompanya en Jan Trallera com a bioinformàtic també del Registre de Càncer de Girona. Nosaltres des d'aquí fa temps que el seguim, tenim un company que ja havien treballat conjuntament i el que volem és estreny una mica aquests llaços amb tot el treball que ells estan fent en tota la demarcació de Girona per tenir dades també a nivell de comarca, a nivell de tot l'Alt Empordà i poder treballar conjuntament tot el tema de la incidència i l'epidemiologia del càncer aquí. Per tant, els hem convidat a que ens expliqui una mica quina és tota la seva feina, què és el que estan fent, les novetats i tota la part més informàtica. Sí que hem tingut un petit problema tècnic que no ens deixa fer-ho amb tota l'esplendor que volia fer en Jan, però en tot cas creiem que és una ponència molt interessant i que voldrem aprofitar perfectament. Sense més dilacions, doctor Rafa Marcos. Rafa Marcos. Doncs moltes gràcies, Oriol, per la presentació. I agrair a la Fundació Salut Empordà la invitació a fer aquesta presentació. És la primera vegada que vinc aquí. És aquest el que funciona? Vale. És aquí, vale. Vale. Doncs moltes gràcies per la invitació. Jo em presento, soc Rafael Marcos, soc epidemiòleg i treballo a l'Institut Català d'Oncologia i soc el coordinador en l'actualitat del Registre de Càncer de Girona. Aquest dibuix m'agrada molt perquè moltes vegades ens pregunten per un epidemiòleg què fa, no? I aquest dibuix reflecteix o representa molt bé què fa un epidemiòleg. Un epidemiòleg no veu pacients, però sí que avalua l'impacte de la malaltia en la població, que és el que estan fent aquests dos epidemiòlegs. Llavors, per avaluar l'impacte de la malaltia en la població, en aquest cas el càncer, tenim uns indicadors. Les mesures que utilitzem per avaluar l'impacte del càncer en la població són aquests 4 indicadors. Incidència. La incidència serien els casos nous que es donen en una àrea concreta, en aquest cas seria la província de Girona, serien els casos nous i aquest número ens serveixen per avaluar programes de salut. Per exemple, si nosaltres, després de les campanyes antitabac, en teoria, això hauria de funcionar i els tumors que són relacionats amb el tabac hauria d'anar baixant la seva incidència. I això està passant. El que passa és que això ens ho ensenyarà Jan, si pot, no ho sé. Després també serveix per la planificació sanitària, per als polítics sanitaris fer la distribució en funció del número de casos que es diagnostiquen de càncer. Un altre indicador és la supervivència. La supervivència és el temps que viu un pacient diagnosticat amb càncer i aquest indicador serveix principalment per avaluar l'efectivitat dels sistemes de salut, en aquest cas relacionats amb el càncer. Després tenim un altre tercer indicador, que és la prevalença, que la prevalença seria aquells casos que es diagnostiquen cada any nou, més aquells casos que s'han curat de la seva malaltia. I això sí que suposa un repte per al sistema sanitari perquè això ens dona visió del número de pacients que hi ha en càncer en l'actualitat, tant els nous com els que sobreviuen a la malaltia i que necessiten assistència sanitària. I ens dona una mica la idea de la curabilitat del càncer. I després tenim l'indicador de mortalitat, que el càlcul seria el mateix que la incidència, però aquí el que avaluem és la mortalitat dels pacients amb càncer, per un càncer determinat, i això marca prioritats. En l'actualitat tenim càncers que la supervivència pràcticament no ha millorat al llarg del temps, per exemple el càncer de pàncreas, el càncer de pulmó, el càncer del sistema nerviós central, són tumors que no s'ha pogut descobrir ni factors de risc ni fer campanyes de prevenció secundària per fer un diagnòstic precoç i millorar la supervivència d'aquests càncers. Això serien els 4 indicadors que nosaltres utilitzem. Segons les polítiques sobre el càncer que funcionen avui en l'actualitat, que és l'Estratègia en Càncer del Sistema Nacional de Salut, que es va publicar una revisió en el 2021, les principals línies estratègiques són la prevenció primària, en segon lloc el cribatge, que és la prevenció secundària, gràcies. La prevenció secundària, que seria el cribatge, una altra tercera línia estratègica seria l'atenció oncològica i després vindrien els sistemes d'informació i la recerca.
Relacionat amb els sistemes d'informació, quins sistemes d'informació tenim aquí a Girona, a la província de Girona? Aquest, el mapa, que me'l va fer el Jan, el va actualitzar. Nosaltres cobrim, com a registre poblacional de càncer, tota la població resident a la província de Girona, que engloba també municipis de la Cerdanya. D'acord? Llavors, com a sistemes d'informació en l'actualitat de càncer que tenim a Catalunya, tenim el registre de mortalitat, que tenim dades des de 1975, podem tenir dades o fer estudis de tendència de la mortalitat des de 1975. En quant a incidència a través de registres poblacionals de càncer, a Catalunya tenim només 2. Això ho hem de deixar clar. No tenim una cobertura de tota la comunitat autònoma de Catalunya. Només tenim el registre de Tarragona, que aquest registre va començar a funcionar en el 1980, i després tenim el nostre, el registre de càncer de Girona, que aquest va començar també en el 1980 com un registre monogràfic de càncer de mama i genital femení. Va començar en el 1980 i en el 1989 es va parar. Suposo per falta de recursos es va parar. I en el 95 començo jo a treballar en el registre de càncer i comencem a recollir dades des de 1994. O sigui que del registre poblacional que agafem totes les localitzacions tumorals, aquest tenim dades des de 1994, que tot just ara farà que tenim 30 anys de dades de càncer aquí a la província de Girona. A part, aquí a la província de Girona i a Catalunya tenim diferents registres hospitalaris, que són registres que agafen dades dels pacients que es visiten en cada hospital, i aquests registres inclouen més dades clíniques, més que nosaltres. Nosaltres som un registre epidemiològic i agafem sobretot dades del pacient, dades del tumor, per poder calcular incidència, supervivència, mortalitat i tendències d'aquests indicadors. Una de les línies estratègiques de l'estratègia del càncer nacional és els sistemes d'informació, i per parlar dels sistemes d'informació de càncer, això està molt relacionat amb la història de l'oncologia aquí a Catalunya. Llavors, si fem una miqueta d'història, aquesta diapositiva me la va passar el doctor Joan Brunet, que em va agradar molt, en el 1926 es crea el primer servei d'oncologia, el servei de càncer, que es crea a l'Hospital de Sant Pau. O sigui, tenim servei d'oncologia des de 1926. En el 78, el doctor Viladiu, que és aquest, ve aquí a Girona i crea el primer servei d'oncologia a la província de Girona. Fins a aquell moment no existia serveis d'oncologia aquí a Girona i el doctor Viladiu en el 78 crea el primer servei d'oncologia a l'Hospital Santa Caterina. Aquí sou tots molt joves i no sé si vau conèixer el doctor Viladiu, el Ferran sí, d'acord? Sí que va conèixer el doctor Viladiu, i crea el servei d'oncologia. El doctor Viladiu s'havia format com a oncòleg mèdic a l'Hospital Santa Caterina, a l'Hospital de Sant Pau, i en aquest Hospital de Sant Pau va ser el primer registre hospitalari de càncer que hi havia i va portar aquest coneixement a Girona. I va crear un registre hospitalari a l'Hospital Santa Caterina, que recollia informació de tots els pacients amb càncer diagnosticats aquí a la província de Girona. En el 95, que això ja és més recent, es crea l'Institut Català d'Oncologia, aquest institut monogràfic que agafa per ara 3 hospitals, Girona, Badalona i Hospitalet, i en el 2002 l'oncologia, i nosaltres també, el sistema d'informació, el registre de càncer, passem a pertànyer a lo que era l'Institut Català d'Oncologia a l'Hospital Josep Trueta, perquè abans érem IAS. Jo quan vaig conèixer el Ferran, que vam arribar tots dos de Bellvitge, estàvem a l'Hospital Santa Caterina, ell com a patòleg i jo com a epidemiòleg. Com a fruit d'aquest registre que va començar el doctor Viladiu, van avaluar l'exhaustivitat i van veure que el càncer de mama i genital femení era pràcticament poblacional. I fan aquest llibre, aquest anàlisi del càncer de mama i ginecològic a Girona, i és un llibre molt maco, jo ho recomano, de llegir, i presentaven dades des del 80 al 89. I la publicació es va fer el 1995, que és just quan jo vaig arribar aquí a Girona. D'acord? Això és una mica d'història. Per tant, amb això vull dir que de càncer de mama i genital femení tenim dades des de 1980 fins a l'actualitat. O sigui, tenim dades o sèries de 40 anys de recollida de dades de càncer de mama i genital femení.
Aquesta és una foto de quan es crea el primer registre poblacional de càncer aquí a Girona. Jo sóc aquest, ara molt més gran. El doctor Viladiu ja es va morir, que va ser el creador del Servei d'Oncologia d'aquí a Girona, va muntar el registre poblacional de càncer i al mateix temps era director de l'ICO Hospitalet. I aquests eren els meus companys, no sé si el coneixeu, el doctor Izquierdo, que feia de coordinador del registre, i la meva companya, la Loreto Villardell, que s'ha jubilat també, i el nostre administratiu, que era el Xavier. Com veieu, estic una mica nostàlgic d'aquestes dades. Doncs, amb el registre actual ja tenim dades de tots els tipus de càncer i som un dels registres que anem més al dia i tot just ara l'Arantxa, que està per aquí, i el Jan estan analitzant o estan tancant, hem tancat el 2021 i podem veure l'evolució, que és un dels objectius de l'indicador aquest d'incidència, l'evolució de la incidència del número de casos de càncer que es diagnostiquen aquí a la província de Girona. Què veiem? Doncs que en blau els homes, en vermell les dones, veiem que el càncer és més freqüent en els homes que en les dones. El promig anual serien uns 4.000 casos i com veiem el 21, que ja és un any post-pandèmia, veiem que la incidència del número de casos ja es recupera i veiem que en el 2020 hi va haver una baixada d'un 11% dels diagnòstics de càncer a la província de Girona. Aquesta dada és en primícia, perquè fins ahir o abans d'ahir no la teníem, no teníem tancat el 21, i ara ja podem veure que el que és els diagnòstics de càncer s'han recuperat. Però abans de tenir el 21 tancat, com veieu, anem retrasats, sempre ara estem en el 2024 i hem tancat just el 2021 amb la impaciència en el 2021 de saber què estava passant amb el càncer i el Covid. Amb l'Arantxa vam venir a demanar les dades al Ferran, anatomia patològica, i vam demanar les dades també al Trueta i vam comparar com havia afectat els diagnòstics de càncer en el 2021 entre el Laboratori d'Anatomia Patològica del Trueta i el de Figueres. I això es va publicar, veieu aquí el vostre patòleg, el Ferran Martí, i vam veure que la disminució en els diagnòstics de càncer era desigual a Girona, Trueta, que a Figueres. A Figueres hi va haver una reducció d'un 39% dels diagnòstics de càncer en el 2021 en comparació al 6,8% de disminució dels càncers al laboratori de l'Hospital Josep Trueta. Altres dades que analitzem són les tendències del càncer i veiem que des que tenim dades recents, des del 2003, veiem que una disminució de la incidència en els homes, en color blau, d'un 1% anual, estadísticament significatiu, i en les dones, en canvi, hi ha un augment d'un 0,5% anual. I vosaltres em preguntareu, però si has ensenyat la diapositiva de que els casos estan augmentant, com és que la taxa està disminuint? Per què? És una incògnita, és un misteri. Doncs no, és perquè la població, una taxa és una freqüència relativa que divideix el número de casos per la població. Si tenim més població és normal que tinguem també més casos. El que ha passat a Girona és que ha augmentat molt la població i un altre efecte que ha passat ha sigut l'envelliment de la nostra població. Per això el risc de patir càncer està disminuint, sobretot en els homes, en les dones més o menys es manté estable, però en canvi el número de casos que s'han de visitar sí que està augmentant. I això seria un altre indicador, com hem dit, la mortalitat, i aquí podem veure que tant la mortalitat en els homes com les dones estan disminuint de forma estadísticament significativa. O sigui que això ens serveix per avaluar com funciona el sistema sanitari i els programes de salut, el diagnòstic precoç. Llavors, com a resum, podem dir que a Girona, província de Girona, es diagnostiquen aproximadament 4.000 casos nous cada any de càncer, 1.600 de persones moren per un càncer a la província de Girona. La supervivència, que no he explicat dades de supervivència perquè no tenim temps, però la supervivència global en els homes és del 55% als 5 anys i la supervivència global als 5 anys en les dones del 63%. I poso la dada bona
optimista, que la supervivència del càncer de mama hem arribat a un 88% als 5 anys, o sigui que és un càncer amb molt bon pronòstic en l'actualitat, i el de pròstata, que té un millor pronòstic, que és una supervivència del 91% als 5 anys. I ara, per fer una mica de publicitat de les nostres xarxes, el Registre de Càncer, gràcies a l'Arantxa i l'Anna Vidal, són els community managers i intentem donar aquesta informació que presentem en forma d'informe i que ara el Jan ens ho farà d'una forma més interactiva amb una plataforma web, que ara és el que s'explicarà ell, el Girocàncer. Ho fem també a través de la xarxa social i tenim diferents línies d'actuació, per exemple, aquest d'incidència, doncs posem el risc, per exemple, aquest cas seria el risc de patir un càncer de bufeta urinària a la província de Girona, que és un home o una persona de cada 19 patirà un càncer de bufeta urinària. Després presentem també dades de tendències i veiem que la incidència del càncer de pàncreas a la província de Girona en aquest període ha augmentat un 1,8% anual. També donem informació dels tipus de càncer i quins són els factors de risc i després també dades de la tendència de la supervivència. La supervivència a 5 anys del càncer de fetge és del 21% i ha augmentat. Sembla tot males notícies, no? De vegades m'ho han dit, que hòstia, els vostres posts tenen mala llet, sempre són males notícies. Està augmentant el càncer, està augmentant la mortalitat, però també posem aquestes bones notícies de que, per exemple, que el càncer està millorant. I després, aquesta acció també és molt maca, que és com funciona un registre de càncer. Un registre de càncer. Tinc temps? Sí. Un registre de càncer, com he comentat abans, cobrim tota la província de Girona, demanem dades a tots els hospitals, anatomia patològica i altes hospitalàries. Això ens ho passeu cada any i nosaltres ho treballem en el registre, mirem els casos que són nous i els que són prevalents, d'acord? Per no duplicar els casos, però no només demanem dades dels hospitals de la província de Girona, sinó que també demanem dades d'hospitals de Barcelona perquè sabem que algunes patologies o molts pacients són derivats directament a hospitals de Barcelona. I també demanem les dades dels hospitals de Barcelona. D'acord? I les properes actuacions que em va posar aquí l'Arantxa és donar informació també dels projectes internacionals en els quals participem, també dades de mortalitat, que això encara no hem fet cap línia, actualització de les dades que ja hem publicat i crec que ja està. Moltes gràcies. Us demano que ens seguiu a les xarxes socials. Ho teniu aquí. Gràcies. Doncs ara presento a Jan. Jan és biòleg, però ha fet el màster de la UOC de bioinformàtica, just igual que l'Adrià, que també col·labora amb nosaltres, amb la nostra unitat, i que ara el teniu aquí a la Fundació Salut Empordà. I ell està treballant una forma de presentar les dades d'una forma més àgil i més visible, que sigui més fàcil. Una plataforma interactiva, ara estem acostumats a entrar en una web i anar a buscar la dada que ens interessa. Què hem vist fins a l'actualitat? Que els oncòlegs i metges sempre utilitzen les dades que tenen més fàcils i els americans tenen gràcia per fer difusió de les seves dades i nosaltres aquí en Espanya encara no ho hem aconseguit. I el que volem fer és reproduir una mica el model dels americans per tenir aquestes dades a l'abast de qualsevol professional, ja siguin patòlegs, oncòlegs, internistes, polítics sanitaris, gerents, etc., per saber el número de casos que s'està diagnosticant en la nostra àrea. I ara no m'enrotllo més i li passo la paraula al Jan, que és el que ha dissenyat. Volíem que fos interactiu, que funcionés l'R, però no hem pogut aconseguir-ho i presentar a les diapositives. Gràcies. Em dones el mando, Rafa? Gràcies. El mando? Quin és? La llum és aquesta i per passar i per enrere. Hola, doncs soc en Jan, treballo al registre de Girona juntament amb en Rafa, l'Arantxa, que està allà al darrere, i jo us presentaré un projecte que ara mateix està en desenvolupament i que hi estem treballant, que és el Girocàncer. Com bé ha dit en Rafa, la idea és una eina interactiva per consultar dades de càncer epidemiològiques a la província de Girona. Llavors, fins ara, com bé ha dit en Rafa,
Sí que contínuament estem donant informació sobre l'epidemiologia del càncer a la província de Girona i ho fem de diferents maneres. Una d'elles que us ha mostrat són les xarxes socials, com bé us he dit, amb diferents posts, informant de petites coses com està evolucionant el càncer, quins canvis hi ha hagut en la supervivència, amb les tendències de la incidència, etc. Però també s'han fet altres maneres de divulgació de totes les dades que tenim, com per exemple la part de la recerca, que mitjançant comunicacions a congressos i publicacions d'articles científics també s'ha fet divulgació de tots aquests resultats i també un informe que es fa cada X anys, a mesura que es van tancant anys d'incidència, en períodes de temps de 4 o 5 anys es realitza un nou informe on hi ha un resum de tots els indicadors epidemiològics del càncer a la província de Girona, que és el CANGIR, que surt allà. Llavors, aquest és l'informe, que és obert per tothom i si aneu a la web del registre teniu curiositat per saber dades epidemiològiques de Girona es pot consultar. És un PDF que tens tots els càncers, totes les localitzacions tumorals amb les quals treballem i allà hi ha la incidència, la mortalitat i la supervivència. Aquest informe es va començar a fer des del 2001 i s'ha anat cada X anys actualitzant periòdicament. També, com he mencionat la recerca, al registre de càncer formem part de 2 grups de recerca diferents que tenen el mateix nom però estan a diferents institucions. Un és a l'IDIPG i l'altre és a l'Institut Josep Carreras i tenim 2 línies de recerca principals. Una és, òbviament, l'epidemiologia del càncer a la província de Girona i l'altra línia de recerca és l'epidemiologia dels càncers hematològics però a nivell de tot l'estat espanyol, que en aquesta línia de recerca col·laborem amb altres registres de llocs d'Espanya i nosaltres treballem les dades de, per exemple, el País Basc també, Navarra, etc., altres províncies d'Espanya. Aquí es mostro alguns exemples de diferents articles que s'han anat publicant des del registre on es dona a conèixer diferents informacions epidemiològiques del càncer a la província de Girona. Per exemple, el primer, tendència de linfomes marginals durant 25 anys, i tots són a nivell poblacional. Després aquí és una mostra de com les dades, a part de mostrar-les mitjançant, per exemple, com he mencionat, articles, xarxes socials, etc., hi ha altres maneres d'ensenyar aquestes dades. No sé si vosaltres ho coneixeu, però aquestes són 3 pàgines web que formen part de diferents institucions. Una és de la WHO, l'altra és a nivell de la Comissió Europea i l'altra és a nivell dels Estats Units, del govern dels Estats Units, i les 3 serveixen pel mateix, és a dir, reporten dades epidemiològiques del càncer. I com bé ha dit en Rafa, moltes vegades ens trobem que oncòlegs del Trueta, a vegades, o oncòlegs aquí, desconeixen una mica les dades que tenim al registre i sempre agafen les dades, per exemple, dels Estats Units com a referència, però clar, la població dels Estats Units ben bé no reflecteix la població d'aquí. I llavors van normalment, per exemple, al CIREXPER o si volen buscar a nivell d'Europa. Llavors aquí no sé si es pot obrir un segon per mostrar com es veurien. Aquesta és a nivell mundial i això és una pàgina web que tu pots entrar i tu pots, per exemple, consultar a nivell de dades, et dona les diferents opcions per les àrees, triar el tipus de càncer, per exemple, aquí tens totes les localitzacions, si vols estoma, colon, i et permet conèixer això, incidències, supervivències, mortalitats. I aquesta seria a nivell mundial. Però, com bé dic, hi ha altres a nivell d'Europa i també a nivell dels Estats Units. Llavors, arrel d'aquestes plataformes, nosaltres ens vam plantejar aquest projecte de mostrar les dades de Girona d'una altra manera, fent-ho d'una manera similar on l'usuari pugui entrar a una pàgina web i automàticament pugui seleccionar les dades que són del seu interès, sense necessitat d'anar a buscar la dada concreta que es vol. Imagina que tens curiositat per saber, jo què sé, quantes dones tenen un càncer de mama amb dones que són joves, de menys de 40 anys, per exemple. Clar, dins d'aquest informe, quan els resultats són tan generals, és possible que no hi trobis, però si tu tens una plataforma on tu pots aplicar els teus filtres i consultar el que tu vols, és una manera molt ràpida de conèixer aquesta informació. Llavors, aquest va ser el nostre objectiu principal d'aquest projecte, desenvolupar aquesta aplicació on es mostren tots els indicadors epidemiològics del càncer a la província de Girona i la idea era dissenyar-la d'una manera que sense que la persona tingui cap coneixement a nivell estadístic ni tampoc de programació li sigui molt fàcil el pugui utilitzar.
perquè estaria pensat que qualsevol tipus de persona, sigui infermer, sigui metge, sigui una persona pacient de càncer o una persona que simplement té curiositat, pugui entrar i pugui consultar el que vulgui. Llavors, diferents objectius específics que ens vam posar, primer de tot, dissenyar funcions que poguessin fer, òbviament, tots els càlculs estadístics que s'havien de fer, també dissenyar una aparença de l'aplicació que fos agradable a la vista, que fos senzilla d'entendre, que tothom ja a primera vista pogués dir d'acord, doncs això ho trobo aquí, que no fos gaire complexa. I després passos que, com he dit, estan en desenvolupament, encara no està acabat, però passos següents d'objectius que hem de fer, a corregir codis de programació que no hi hagin errors, etc. Llavors, no sé si coneixeu el programa R, suposo que alguns aquí sí, que és un programa que s'utilitza per anàlisi estadístic, i llavors aquest programa d'R, que és lliure, és gratuït, tothom el pot utilitzar, se'l pot baixar i utilitzar. Hi ha un paquet, que és el paquet Shiny, que és un paquet obert que permet transformar el codi de programació d'R en un format d'aplicació en pàgina web. Avantatges d'utilitzar Shiny per dissenyar aquest tipus d'aplicacions és que t'estalvies de conèixer altres llenguatges de programació, com pot ser HTML, CSS, JavaScript, i també que al ser un programari obert, a internet hi ha molta informació que et pot ajudar a desenvolupar-ho i és de manera oberta i gratuïta, és a dir, no has de pagar, diguéssim, per aprendre aquests coneixements. Llavors, això és una breu introducció a com funciona. L'aplicació té 3 fitxers principals, el UI, que és el que l'usuari veu. Per exemple, quan tu entres a la pàgina de Google i veus el típic logo de Google i la barra per buscar, això seria l'UI, el que l'usuari veu. Després el servidor, el que hi ha al darrere, és a dir, tot el que tu facis, darrere farà uns càlculs o farà uns filtres i és el que se't mostrarà a tu, que això l'usuari no ho veu, el que passa. I llavors, finalment, el fitxer de l'app que compila els 2 fitxers i crea l'aplicació en si. Llavors, això és una mica un resum, un esquema de com funcionaria l'aplicació, és a dir, l'usuari té davant l'aplicació que veu la interfície de l'usuari, interacciona amb ella i a partir d'aquesta interacció el servidor fa uns càlculs que torna a mostrar a la interfície d'usuari. Llavors l'usuari obté aquest resultat. Llavors, per fer-ho no tan abstracte, he volgut fer aquí un petit exemple de, per exemple, un dissabte teniu curiositat i diu quina és la taxa d'incidència del càncer de pulmó a la província de Girona en els últims 10 anys. Llavors, entraries a l'aplicació i això són petits retalls de com és l'aplicació, després mostra una captura una mica tot ben muntat. Llavors aquí a l'esquerra es mostra la barra com d'eines, que tu és on tu pots interaccionar directament. Per exemple, tens a la primera part informació extra de l'aplicació, on hi ha informació sobre el vídeo que mostrava, que ha mencionat sobre com funciona un registre de càncer, qui són els membres de registres de càncer, què és un registre poblacional, com es diferencia d'un hospitalari, etc. Després tens els indicadors epidemiològics i amb els diferents anàlisis estadístics que es poden fer. I finalment el filtratge de les dades, que en el filtratge de les dades permet seleccionar el sexe que la persona vulgui, les edats del diagnòstic, anys del diagnòstic, com ha dit en Rafa, tenim dades des del 94 amb tots els tumors fins ara que hem tancat el 21, això és quan teníem fins al 20, per això surt fins al 20, i després tot el llistat de les diferents localitzacions de càncer. Llavors aquí, seguint amb l'exemple que mencionava, l'usuari vindria, seleccionaria els últims 10 anys, 2011-2020, seleccionaria càncer de pulmó, tràquea, bronquis i pulmó, normalment s'agrupen aquestes localitzacions, i seleccionaria la part si és taxa d'incidència, incidència i les taxes. Llavors, què farà ara mateix el programa? És a dir, el programa, a partir de tota la base de dades del registre, que estem parlant de més de 123.000 casos, és una base de dades grossa, el que ha de fer mitjançant totes les funcions és que a partir de totes aquestes línies i línies de base de dades acaba donant el valor concret que es vol, que és la taxa. Llavors, com ho fa això? Segueix diferents passos. Primer de tot, a partir de la base de dades, aplica el filtratge. Els últims 10 anys, que sigui pulmó, i ja exclou tots els altres tipus de càncer i que no estiguin aquests anys de diagnòstic. Llavors, aquí la segona part seria, d'acord, però els anàlisis estadístics moltes vegades abans necessiten un format de fitxer específic per poder fer el càlcul. Llavors, amb com està muntada la base de dades, com es recull, no és la idònia per fer el càlcul concret. Llavors, què fa? Una segona part són funcions que transformen les dades filtrades en el format de fitxer que es necessitaria. Per exemple, si es vol calcular la incidència, amb la taxa ajustada necessitaries per cada grup d'edat de cada 5 anys
doncs, quants casos de càncer hi ha i la població a risc, que seria l'exemple de fitxer allà. El tercer pas és directament, un cop el fitxer s'ha creat, és el càlcul estadístic, que donaria el resultat que hi ha allà. Un total de 4.000 casos i una taxa de 60,8 casos de càncer de pulmó cada 100.000 habitants per any a Girona. I, finalment, un cop està el càlcul, s'ha de mostrar d'una manera atractiva en l'aplicació. No pots mostrar simplement aquest resultat així. Llavors, també hi ha una funció perquè surti d'una manera agradable a la vista i que es faci fàcil d'entendre. I aquest seria una mica l'esquema que passa al darrere que tu no veus, és a dir, com està dissenyada l'aplicació. Tu simplement veus el resultat que tu has seleccionat. Això és el que passa dins. Llavors, aquí posava l'exemple d'un cop fet això, aquí és una captura d'on es mostra incidència i aquí, per exemple, es mostraria el resultat que hem vist de 60,8 estaria allà dalt a les taxes ajustades per edat per càncer de pulmó, entre molts altres resultats que l'aplicació permet obtenir. Ara mateix, això és una mica el pla B que teníem, la intenció era amb el meu ordinador connectar l'HDMI que es veiés aquí i ensenyar-vos l'aplicació en directe. Problemes tècnics, no es veu l'HDMI, s'ha provat canviar el cable i no hi ha manera, així que el pla B és una mica ensenyar-vos dels 10 càncers més incidents a la província de Girona, una mica la incidència com es veuria a l'aplicació i ensenyar concretament l'Alt Empordà perquè estem aquí a la Fundació d'aquí a l'Empordà. Llavors el primer de tots és càncer de colon recte i anus i aquí es veuria l'aplicació, ara es veu una mica sencer, on tindries la barra d'eines a l'esquerra i a la part principal de l'aplicació tots els resultats que et permet obtenir. Això només és una part de totes les opcions que tens, que et permet obtenir diferents càlculs, taxes crues, taxes ajustades, el risc acumulat de patir un càncer de pulmó al llarg d'una vida, etc. I també hem volgut amb la incidència donar un mapa que l'usuari pot seleccionar si el vol per comarques o per municipis i dona les taxes d'incidència pel territori. En aquest cas, com que estem a l'Empordà, hem seleccionat aquí i la taxa, com podeu veure, és una mica que és més elevada al Gironès i a l'Empordà és una mica més baixa. Són petits exemples que hem anat fent pels 10 càncers més incidents. Després vindria càncer de mama, que pot veure que el Pla de l'Estany és una mica més elevada i l'Alt Empordà està una mica més baix, i també surt el número de casos absoluts. Per exemple, els últims 10 anys a l'Alt Empordà hi ha hagut 843 casos de càncer de mama, i el mateix per exemple, pròstata, 709, amb una taxa de 119. Aquest és càncer de pulmó, bufeta urinària, i això permet conèixer una mica a nivell del territori com s'està distribuint la incidència, perquè és possible que, no sé, en una comarca concreta, per una situació concreta, la incidència augmenti molt i això, en teoria, ha de donar ajuda com a les autoritats per fer alguna cosa al respecte i veure quin és el problema i què està passant allà. I també per preveure recursos, hi haurà molts més casos, perquè aquesta aplicació també permet fer, per exemple, projeccions en el futur. És a dir, a partir d'una tendència, tu pots projectar en el futur, en els propers 5 anys, quants casos s'esperaran o què s'esperarà per homes, pel càncer que sigui, etc. I això és una mica tot del resum de l'aplicació. Malauradament, m'hagués agradat poder-ho ensenyar, que és més entretingut, però... I aquests són els diferents tumors més incidents. I fins aquí, moltes gràcies. I no sé si teniu alguna pregunta, doncs endavant. Encara no està obert, és un projecte de desenvolupament, però està bastant avançat, però encara queden coses a fer. Sí. No, al moment que estigui, es donarà a conèixer perquè tothom ho pugui consultar i buscar les dades que li interessin. Sí. Parles des d'aquí. Sí. Una cosa, en base a aquestes dades, que estava bé, per exemple, això de veure-ho per comarques, això després hi ha gent que ho aprofita per dir ostres, per què hi ha tanta càncer de bufeta urinària a la selva? S'estan fent estudis a nivell poblacional comunitari, perquè a l'ICO teniu els assistencials i el registre, però anàlisis més així s'estan fent?
A nivell d'anàlisis, òbviament, en el registre no som tanta gent. Si fóssim molta gent sí que podríem estar constantment fent anàlisi específic, per exemple, a Bufeta, i veure un anàlisi geogràfic, veure si hi ha més incidència a la Cerdanya que no pas a l'Alt Empordà, però sí que s'han fet estudis en aquesta línia, s'han fet estudis d'anàlisi geogràfic. Per exemple, vam enviar una comunicació a un congrés no fa tant sobre un professor jubilat que es va posar en contacte amb nosaltres dient que al seu poble, a Bonmatí, hi havia una factoria de residus de plom i deia que estaven veient més casos de càncer. I llavors nosaltres, com a registre, vam fer un anàlisi geogràfic juntament amb l'Adrià, que està aquí, per municipis, per comprovar realment si al poble de Bonmatí hi ha un risc relatiu més elevat a patir càncer que no pas a la resta de municipis a causa d'aquest factor de risc que aquest professor deia que podia ser. I sí, es fan, llavors la meva resposta és sí, es fan, l'únic que hi ha moltes coses a fer i a vegades el temps i les persones no ho donen, però sí. Sí, jo m'agradaria afegir que tenim una història, això seria l'epidemiologia descriptiva, que serveix, com tu has dit, per generar hipòtesis etiològica i després fer-se preguntes. I en aquests mapes he vist, per exemple, bufeta urinària, que crida molt l'atenció, que és en la selva i Baix Empordà. Ho pots posar el mapa de la bufeta urinària? Bufeta urinària. Veieu aquesta taca negra aquí sota? Per què tenen més càncer de bufeta urinària a la selva i Baix Empordà? Això no tenim la resposta. Però sí que hem fet estudis analítics. Això seria epidemiologia descriptiva, això serveix per generar hipòtesi etiològica i la segona fase que hauríem de fer és dissenyar estudis analítics, estudis causos i controls i estudis de cohorts per donar resposta al per què el Baix Empordà i la selva tenen més incidència de càncer de bufeta urinària. I, de fet, l'Adrià, us adelanto que farà la tesi sobre la distribució, ja l'he encolomat, no ho sabia ell, però farà la tesi d'això i mirarà la distribució del càncer de mama per municipis, per veure si trobem alguna distribució que cridi l'atenció. Relacionar-lo sobretot amb contaminació ambiental, contaminació de l'aigua i nivell socioeconòmic, que són variables que tenim a nivell ecològic i que ho podem fer. I això estaria bé fer-ho per tots els tumors, però la veritat és que no tenim personal. Si algú s'anima a fer estudis analítics, que seria la segona fase. Primer generar hipòtesi etiològica amb els mapes i després has de dissenyar aquests estudis i són estudis de gran envergadura i no són fàcils de portar a terme. En quant a la mama, sí que tenim un històric d'estudis, casos i controls, que va començar el doctor Viladío i l'Àngel Izquierdo, després van participar en el multicaso control també de càncer de mama i leucèmies, i és l'única epidemiologia analítica que hem fet fins a aquest moment. Però clar, veient aquests mapes, això aixecarà moltes preguntes i s'haurà d'investigar, i aquí jo crec que ens estem complicant la vida ensenyant aquests mapes, perquè ara la gent preguntarà i per què tenim aquí tanta bufeta urinària? I de fet, me'n recordo històricament que a l'Hospital de Palamós ja es va posar en contacte amb nosaltres perquè tenien la impressió, els metges d'allà, que hi havia molta bufeta urinària i amb aquest mapa ho podem demostrar, que és la primera vegada que tenim aquest tipus de mapa. Jo m'hagués agradat que sortís alguna cosa de l'Alt Empordà, ja que estem aquí, però la veritat és que esteu com la mitjana o per sota, o sigui que no teniu tant de càncer com la província. Que està bé, que està bé, però jo crec que hi ha algun càncer que sí que teniu excés d'incidència, però no ho diré ara. Hola, bon dia. En primer lloc, felicitar-vos per la iniciativa. Jo tinc alguna pregunta molt concreta per la part que em toca, perquè em preocupa veure aquests mapes. És una cosa molt concreta, la geolocalització dels casos, a través de com la feu? És a través del CIP de l'usuari o és en el lloc on es fa el registre o com és? Ara mateix, georreferenciat amb coordenades, no estan els casos, sinó estan en funció de la població de residència en el moment del diagnòstic. La població de residència, no? És a dir, el municipi. Però haig d'afegir que sí que tenim un històric d'algun estudi, d'algun tumor, que sí que estan georreferenciats. El CIP, si tenim el CIP del pacient, que són les variables que tenim, això ho enviem al Registre Central de Soberans, a l'RPA, i t'aporten l'adreça
en l'any del diagnòstic. Ho dic, Una de les crítiques és que la gent és molt... bueno, no, ho dic perquè és difícil d'entendre a nivell assistencial aquesta foto. No? Si al final les malalties i les persones no tenen barreres polítiques, no? Llavors és difícil d'entendre què està passant al Pla de l'Estany, i pot ser una hipòtesi de treball, però no sé si és pels colors que heu triat, que contrasta molt, però semblaria que hi ha un oasi de càncer de bufeta al Pla de l'Estany difícil d'explicar a priori. Jo, quan ho he vist, tenia l'esperança que em diguéssiu que això era degut perquè es registrava el lloc on s'havia fet el diagnòstic, i com que al Pla de l'Estany no tenim un hospital que faci això, pensava, deu ser això, no? Però, clar... O sigui, clar, fins ara, tenir a l'abast aquests càlculs tan fàcilment de tota la base de dades fins ara no s'havia tingut. És a dir, cada cop que es proposava fer un estudi et posaves només a analitzar aquella part. Ara, amb la facilitat d'això, pot generar moltíssimes preguntes que posteriorment requereixen el que tu menciones. Doncs, veiem això al Pla d'Estany, doncs anem a sentar-nos a veure què és el que està passant. És a dir, això al final és el que ha dit en Rafa, et dona una descripció, però no et dona una inferència del que està passant. Hi ha una altra cosa que també penso que és important introduir en aquest anàlisi, perquè està molt bé les dades, això és descriptiu i res a dir, però a l'anàlisi també potser faltaria afegir quan allunyats estem dels casos esperats, perquè això són casos observats i haurem de mirar si el problema que tenim és que hi ha un infradiagnòstic, per exemple. O sigui, si resulta que la gent del Pla de l'Estany tolera la hematúria d'una altra manera, no? per dir-ho senzill, i no consulten, doncs se'n diagnostiquen menys. Això fa que sembli que hi ha un oasi, el que passa és que no estem diagnosticant. No? Hi ha altres elements que segurament poden ajudar a explicar això. Sí, el següent pas és, clar, els casos esperats en funció de la incidència de la periferia. Això és la segona part, que és una anàlisi geogràfica on tu tens en compte el que és observat i amb el que s'esperaria en el global de la província de Girona. Ho dic perquè en el sentit que això pugui ser una informació amb caràcter obert, que em sembla fantàstic, podem generar algun problema a l'administració. No? I llavors, bueno, si no hi ha una anàlisi darrere ben fet, doncs si jo sóc un ciutadà i veig això i penso que puc tenir un càncer de bufeta, doncs me'n vaig a viure al Pla de l'Estany, no? Perquè llavors no és ben bé així, llavors està bé que com a punt de partida, però que quedi molt clar que és com a punt de partida i que cal fer alguna cosa més. No? Hola. No sé si us donaré més feina ara. No, el que sí que és una barreja entre una preocupació que tenia durant l'any 20 i una impressió que vaig tenir l'any 21-22. Clar, jo quan es va paralitzar tota l'atenció primària, tot el problema de screening de càncer, perquè havia un altre problema més, es veu una baixada en el diagnòstic de càncer. Clar, evidentment, jo me'n recordo reunions a dir els càncers no s'amaguen i segueixen allà. I després vam tenir una impressió que alguna gent, inclús vaig en algun comentari que atribuïa a les vacunes, de que vam tenir una sèrie de casos molt passats de volta l'any 21, inclús 22, de càncer que, evidentment, jo penso que la causa és, i és una impressió que no s'havien detectat i ens va arribar a un estadi molt més avançat. Ho heu mirat, això, o s'està mirant, o...? Estem demanant un projecte per avaluar això, no? Perquè, clar, segur que hi va haver un retard diagnòstic i que els casos es van diagnosticar més tard, però hem tancat en el 21. Necessitem informació per poder avaluar això, necessitem informació clínica. Si s'ha detectat el Covid o no, en l'estadiatge en el qual s'han diagnosticat per poder ajustar per estadis. No? I és un projecte que estem demanant a l'Associació Espanyola contra el Càncer, si teniu enxufes, i volem avaluar això. El problema, la incidència ja hem vist que ha baixat un 11%, queda clar, i que aquests casos que no es van diagnosticar en el 20, es diagnosticaran el 21 o el 22, amb un retras diagnòstic, i ara hem d'avaluar quin impacte ha tingut això en la supervivència. Seria la supervivència, com tu dius, o sigui, casos més avançats i pitjor pronòstic. Això serveix. Espero que no tingui el micròfon. Però sí que és una bona apreciació i això
Teòricament pensem que ha passat, però no tenim encara les dades i és la segona fase que hem de fer. Aquí tenim incidència, hem vist que hem baixat un 11%, que la distribució de la baixada als diagnòstics hem vist que Figueres, Alt Empordà, va ser molt més pronunciat que Girona i ningú ha preguntat el per què, jo no tinc la resposta, però ara ens toca la segona fase, que és avaluar l'impacte del Covid en la supervivència d'aquests pacients. No només per les vacunes, sinó per la infecció i també segur que l'estadi ha sigut un estadi més avançat i, per tant, pitjor pronòstic. Però necessitem la informació de l'estadi per poder comparar. Jo penso que aquí depenem més de primària i de primària i de programes d'escreening, mentre que la gent en aquell moment ja amb càncer ja anava al trueta directe, perquè era curiosa la diferència realment. No, és que... Però jo recordo reunions amb la doctora Morales en aquell moment de dir els càncers no s'estan amagant, en algun lloc estan. Sí. No, els càncers no s'amaguen, però sortiran més tard. I al parar també el cribatge, es va parar el cribatge de colon, de mama, tots aquests casos que se diagnosticaven en un estadi molt inicial s'acabaran diagnosticant amb simptomatologia i, per tant, un estadi molt més avançat i un pitjor pronòstic. Doncs a veure si ho podem avaluar, això del pronòstic. Gràcies, Ferran. Moltíssimes gràcies. Un aplaudiment.